La darrera entitat del municipi en celebrar les festes nadalenques amb els veïns va ser Foment Cultural de l'Hospitalet de l'Infant amb el seu tradicional concert. Va ser el dimarts a la tarda a l'Auditori Infant Pere i va comptar amb una gran varietat d'actuacions, des del piano, la gralla i, com no hi va faltar el seu producte estrella, els batuquets. D'aquesta manera, l'entitat cultural hospitalenca va desitjar unes bones festes i un 2015 carregat de cultura. A més, l'acte també va servir per recaptar fons per a la Marató de TV3.